Per felicitar les festes farem un rodolí. Per unes festes amb alegria, d'en renou no cal fer gaire. Seiem al voltant d'una taula, amb amics o amb la família. Mengem galets i canelons, deixant pel final els torrons i així donem la benvinguda a les festes i a l'any nou. Bones festes, Viladecans!